El número 1 d'avui et costa menys de 4 vegades la meitat d'un DSLR professional i et dona una qualitat que gairebé sembla de cinema. Top 5 càmeres professionals per a creadors exigents. Parlem de la Sony A10, la miniatura que ha evolucionat el món del vlog. Amb un sensor APS-C i pantalla pivotant, aquesta càmera captura vídeo en 4K i faràs autofocament ocular en temps real. El preu? Uns 659 euros, una ganga per la potència que entrega. Les 590 de senyes li donen 4.5/5, destacant la relació qualitat-preu i la facilitat d'ús en entorns ben il·luminats. Alguns comentaris ressalten un soroll visible a partir de 2.400 ISO, però, per a Bluebeam en condicions de bona llum, la Sony A10 és una eina excepcional. En resum, la Sony A10 combina un cos lleuger, una gran varietat d'objectius i una qualitat d'imatge que la fa perfecta per a qui comença a crear contingut professional. Arribem al número 4. Prepara't. El Kodak AZ255 és una càmera digital de 16 megapíxels amb zoom òptic de 25 vegades i un gran angular de 12.7.4. A menys de 200 euros, faré vídeo Full HD i una pantalla LCD de 3 polzades. Les 939 valoracions li donen 4.2 i la majoria el descriuen com una màquina petita i manejable, perfecta per a portar al bolso. Algunes crítiques l'inclouen una lent lenta i problemes amb la targeta de memòria, però, per a usuaris que busquen una càmera fàcil d'utilitzar i duradora, el Kodak AZ255 compleix la funció sense complicacions. És una bona porta d'entrada al món de la fotografia digital, encara que no competirà amb models més avançats. Arriba al número 3. Atent al que ve. El Kodak AZ405 ofereix 40 vegades de zoom i un sensor de 20 megapíxels, a més d'un estabilitzador òptic i vídeo Full HD. Amb un preu aproximat de 230 euros, és una de les opcions més assequibles amb característiques avançades. Les 1.600 valoracions li assignen 4.0 i els usuaris elogien la facilitat d'ús i la relació qualitat-preu. Alguns comentaris adverteixen que la bateria de piles A té una autonomia limitada i que falta visor, però, per a viatgers i aficionats que volen capturar escenes llunyanes sense gastar una fortuna, el Kodak AZ405 és una solució funcional i lleugera. Si t'està agradant aquest top, no oblidis donar un like i subscriure't al canal. Cada setmana compartim les millors recomanacions per a creadors com tu. Arribem al número 2, un model que es destaca per la seva resistència i versatilitat. Amb un preu d'uns 410 euros. Aquesta càmera tot terreny és coneguda per la seva robustesa, el rendiment macro impressionant i la capacitat de submergir-se per a fotos submarines. Les 974 de senyes li donen 4.5, destacant la qualitat d'imatge en condicions extremes i la facilitat d'ús del mode macro. És una opció ideal per a aventurers que volen capturar cada detall, des de paisatges salvatges fins a macro de flora i fauna. A sota trobaràs els enllaços a totes les càmeres que hem mencionat, així com ofertes exclusives per a subscriptors. No et perdis les descripcions detallades i comparatives que et poden ajudar a decidir. Finalment, el número 1. Una càmera que combina portabilitat i estabilització de nivell professional. A uns 355 euros, aquesta minicàmera de butxaca ofereix una estabilització d'imatge espectacular i una qualitat d'imatge que supera les expectatives. Les 3.237 valoracions li assignen 4.6, elogiant la seva excel·lència amb Bluebeam nocturn i la manca de soroll en condicions de baixa llum. És la DJI Osmo, la millor opció per a creadors que volen una producció de vídeo fluida i una qualitat d'imatge digna de cinema, tot en un dispositiu tan petit que capsa de la butxaca. En resum, les 5 càmeres que hem revisat cobreixen tot l'espectre, des de la Sony A10 per a bloguers amb pressupost limitat, passant per les opcions de zoom de Kodak AZ255 i AZ405, fins a la càmera robusta del número 2 per a aventurers, i finalment la DJI Osmo que domina el top. Cada una té els seus punts forts i febles, però depenent del teu estil i necessitats, una d'aquestes serà la teva propera companya de viatge. Escolta les teves prioritats, compara preus i característiques i decideix quina val la pena portar al teu equip. Fins al pròxim vídeo.